estaba haciendo cuarto de la ESO, pero había repetido ya dos veces y estaba ya desmotivada. Quería hacer algo que me interesara a mí, más concretamente, i m'apunté al curs de comercio i això. Doncs abans d'entrar al programa Singulars, jo vaig fer el batxillerat nocturn aquí al Cabanyes i quan el vaig acabar vaig començar a la universitat. Però la universitat és molt cara i vaig haver de treballar. Aleshores em van contractar a la biblioteca del centre i vaig estar allà 2 anys. I això, al cap de 2 anys van trobar algú altre i vaig començar a treballar algunes feines, però no hi havia manera de trobar una feina seriosa i amb una estabilitat. Aleshores vaig anar a l'oficina jove de Vilanova i des d'allà em van recomanar el curs aquest de Singulars. Pues yo estaba buscando trabajo y me acordé de que estaba aquí la papelera y bueno, vine a informarme y me llamó la atención muchas cosas y me apunté a un curso. Pero antes de hacer esto no buscaba trabajo, pero no me llamaban. Sí, estava al de feina, estava treballant a l'escola de coordinació d'extraescolars i també prèviament vaig fer un curs d'un cicle de grau superior d'animació d'activitats físiques i esportives. Estaba haciendo cursos, en plan hice cursos de la Cruz Roja y tal, pero antes de empezar no estaba haciendo nada. Estava estudiant a l'Institut Mallafré, batxillerat artístic, i no em van agradar les optatives, per tant ho vaig deixar. Estava fent res, estava al meu país, Equador. Vale, jo estava treballant al Decathlon i estudiar no havia estudiat, portava de monitor de lleure però res més. Jo era auxiliar d'enfermeria. Vaig començar a treballar en un hostal i la temporada es va acabar de l'estiu i a l'hivern vaig aprofitar per fer el programa Singulars per tenir una miqueta més d'experiència en l'àmbit del turisme. Degut a això, m'ha ajudat molt com a experiència professional meva en el treball que vaig estar a l'hostal, ja porto 3 anys allà, i m'ha ajudat bastant, he après moltes coses, tengo una altra experiencia, una altra visión sobre el mundo del turismo. Para empezar, aprovechar el año, también porque tenía salida de cara al trabajo y para tener algo más en el currículum y aprender algo más. El meu objectiu, o sigui, el que em va cridar més l'atenció va ser el tema pràctica, que a l'acabar el curs hi havia unes pràctiques a empreses i em va cridar l'atenció sobretot això. I també l'horari, el lloc on es feia, m'anava bé, doncs, com que tampoc tenia feina i podia fer el curs i alhora buscar feina, doncs... Directament vaig contactar, com que ja treballava al Rock Roy, estava molt enllaçat al curs feina que estava fent, als estius. I directament em van contactar amb mi i em va interessar l'oferta. Fue para poder seguir los estudios, tener una iniciativa, un impulso para los estudios y a ver si encuentro trabajo. Jo tenia clar que volia seguir estudiant després i com que en aquell any ja no podia fer res, doncs vaig decidir apuntar-me als Singulars perquè així tenia alguna cosa per fer i també era un curs bastant interessant. No deixar d'estudiar, perquè em vaig apuntar a un cicle i em vaig deixar en llista d'espera i no volia estar un any sense estudiar. Portava 13 anys treballant en una empresa d'esports nàutics i em faltava complementar aquesta titulació de vela. Me apunté en la papelera para sacarme la ESO y estoy trabajando en el Red Bar. Ara, a l'acabar el programa, vaig fer les pràctiques em van anar molt bé i em van agafar. Em van fer a l'octubre un contracte indefinit i ara estic treballant 12 hores setmanals, que de cara a temporada alta s'ampliaran. I l'estar treballant, a més, poques hores em permet poder estudiar, seguir amb la universitat a distància, a UOC. Pues ahora me he apuntado a inglés porque cuando hice el curso hice unas prácticas y me cogieron en la empresa, pero solo para un mes, y ahora estoy haciendo inglés aquí. Segueixo durant la temporada d'escola escolar, estic exercint de coordinador a les extraescolars
i també estic de vetllador educador en la mateixa escola i això m'ho complemento els estius amb el Rock Roy. Ahora estoy trabajando en un bar del cual hice las prácticas. Estic estudiant el grau mitjà de cuina i gastronomia al Benaprés, Sitges, i la veritat és que estic molt content. Treballar a l'estiu i ara estic estudiant auxiliar d'enfermeria. Segueixo treballant en el Decathlon. Ara m'ha vingut una oferta que començo demà al Nàutic de Sitges com a monitor de vela i bé, de moment el propòsit és continuar formant-me. Després de passar per Singulars vaig tornar a treballar a l'hostal la temporada de l'any passat fins a l'octubre i també vaig conèixer l'Institut Benaprés de Sitges, que ara estic allà estudiant el grau superior de gestió d'allotjaments. I ara al febrer, abans del Carnaval, torno a començar a treballar a l'hostal y segueixo endavant al turisme. Bueno, la verdad es que tengo mucha más soltura a la hora del trabajo y todo el rollo porque te enseñan bastantes cosas y la verdad es que sí que las pones en uso, o sea que... A nivell laboral és evident poder trobar feina a l'empresa que vaig començar pràctiques. A nivell professional, doncs, el curs que vaig fer jo era de comerç, aleshores jo no tenia ni idea de com anar a una caixa registradora, hi ha diferents tipus de vendes i ara amb el curs ja en sé. I a nivell personal doncs, vaig conèixer gent que segueixo parlant, els professors també, tot molt bé. Pues me enseñaron muchas cosas, sobre todo de la entrevista de trabajo, de cómo tienes que presentarte y lo que no debes decir, lo que debes decir, ser tú mismo. Y en la empresa en la que estuve me enseñaron muchas cosas acerca de la vida laboral, papeleo, contrato, porque yo no sabía nada de eso. M'ha servit per ampliar els meus coneixements en el món aquàtic i sobretot en la vela i actualment aquest estiu espero poder exercir d'instructor de vela. Pues me ha ayudado aparte para encontrar trabajo, para centrar un poco más la cabeza y estar un poco más centrada en lo que tenía que estar. Per fer nous amics i per aprendre una mica com funciona el món laboral. I les pràctiques que vaig fer també m'han sigut molt útils, perquè ara tinc experiència i a l'hora de buscar treball la gent em mira l'experiència molt. Perquè m'ha servit, he après coses noves i tinc un títol per poder treballar d'això. La veritat és que m'he sentit molt recolzat en aquest curs, tant per professors de l'INEC com externs. M'he sentit molt recolzat i m'han ajudat en tot moment, tant personal com de feina, com trobar estudis o feina. M'ha servit perquè vaig descobrir un altre món i una altra visió cap al turisme. També vaig aprendre moltes coses de la part professional i de la part personal també. I realment em sento molt bé. Bueno, que es un sitio en el que no estás agobiado, que te lo pasas bien, que encima hay bastante práctica en sí y no tanta teoría, que luego sí que te sirve. Jo sí, clar que el recomanaria, perquè aviam, si no tens feina amb el curs tens l'opció de trobar-ne, els professors i el tutor t'ajuden en tot moment a trobar feina, t'ensenyen a fer el currículum, a com fer les entrevistes, i si no tens feina i n'estàs buscant, pots fer una cosa i l'altra sense cap problema. I crec que és una oportunitat molt bona, a més gratuïta, que crec que no es pot deixar escapar. Pues que vaya con ganas de aprender porque son muchas cosas, pero te sirve todo. No te dicen nada que no te vaya a servir. Todo lo que te dicen te va a valer de cara al futuro. Per mi ha sigut una experiència molt positiva, estàs en contacte en el medi natural i jo com a primera persona no he tingut mai aquesta experiència i ha sigut una experiència molt enriquidora i ho recomano a tothom que s'animi perquè sincerament coneixes gent, pots fer amistats i a part d'això et formen per un futur poder posar en pràctica els coneixements que ens han aplicat.
Bueno, yo le diría que es una experiencia buena, que tanto compañeros como profesores son geniales y que adelante, que sí. Molt bona opció, o sigui, si no estàs fent res, per no estar mirant les musaranyes, doncs fas el curs i tens una mica d'experiència i així t'orienten una mica, et poden... O sigui, si ja no tens ganes de treballar o d'estudiar, doncs ells com que et porten pel bon camí i bueno, a mi m'han tornat les ganes de seguir estudiant. Que s'apunti perquè aprendrà moltes coses noves i bueno, li servirà per alguna cosa algun dia. Pues que vingués amb ganes, que és una experiència molt bona, que es fa amb molta pinya, tot el que és àmbit esportiu és una vivència que fas molta pinya i és canviar també el xip que vas a ser un instructor, guia o professor de vela, no a jugar. O sigui, sí que tu passes molt bé, però no només vas a fer esport. Jo ho recomano perquè em van passar molt bé com a classe, vam aprendre moltes coses i crec que des d'aquí de l'IMED feu molt el seguiment dels alumnes, us ajudeu molt entre tots, la borsa de treball que hi ha aquí, o sigui, està molt bé. Per als joves, per sortir endavant, per buscar una professió, està molt bé.